Paraula en nom de solidaritat, el senyor Antoni Estruvel. Gràcies, senyor president. Aviam, a les seves respostes, senyor Solà, hem après quantes notes té el cant dels ocells, hem après el preu d'un menú del dia, hem sabut coses del veí de baix, hem sabut coses de la carretera de Calaf a Jorba, hem sabut coses dels mecànics i els cargols. Però les respostes no han estat convincents i aquesta comissió demana contundència, demana respostes clares. Necessitem confiar en vostè i vostè de moment no ho està aconseguint. Hem après coses sobre el gran esforç que va fer de cara a les normatives i els criteris, de cara als masos. Hem après coses sobre el tema de les assegurances, però, en definitiva, el que no hem sabut veure en les seves respostes és el tema de les incompatibilitats que les seves activitats tenen. Nosaltres veiem activitats deixatades, per fer servir un adjectiu ben usonenc, entre el món privat i el públic. I pensem que les seves respostes respecte al temps de constitució de la seva de la societat són poc convincents. No hem acabat d'entendre el tema del pis de Cadaqués i la seva falta de presència en el registre de la propietat. Sincerament, no ho hem entès. Tampoc ens ha agradat algun aspecte, i penso que és necessari de comentar-ho, i coincidim amb la diputada Camats que la intervenció del diputat Turull no li ha fet cap favor. No entenem que aquí s'estigui parlant de macartisme, i de macartisme pur. Aquí s'està investigant unes activitats privades, d'acord, i que les activitats privades, en teoria, són del món privat. Però de les persones públiques no existeix aquesta privacitat. És a dir, existeix un dret del món polític a repassar els currículums. I crec que aquesta és un dret que és inalienable. Aquí no hi ha cap exercici per embrutar la política, senyor Turull. Aquí s'està simplement repassant fets d'incompatibilitats i que penso que tenim tot el dret de demanar, com tenim dret de demanar actuacions públiques del síndic de comptes en tots els camps avui parlats. Per tant, creiem que és trist que aquesta comissió s'hagi tingut la tendència a convertir-se en una batalla del i tu més, i pensem que la lliçó final d'aquestes sessions ha de ser el fet de que els principis per a la millora del món de la política en general, una consideració sobre el tema dels informes, una consideració sobre la falta de transparència, una falta d'incompatibilitat que, si bé no transgredeix el món legal, i en tot cas és el món legal i el que la Fiscalia, la que hi ha d'intervenir, si és que és així, i pensem que tota la classe de política, tota, i ens incloem nosaltres mateixos de la solidaritat, hem de partir d'una nova manera de fer política que aparti aquests costums que la població, que l'opinió pública, penso que veu amb tota justícia com un gran mal del nostre temps. Moltes gràcies, il·lustre diputat.